Ja estem gravant? Espera, ara faig el... Bueno, ens hem de presentar. Som l'Ivan, l'Enric, el Carles Cantell. Anem a gravar el 24.1. De parelles fem A i B? A i B, C i D. I el nostre equip és el que fa els Minions. I anem a gravar els perros, bàsicament, perquè hi ha res més. Aquí tenim les barres de gimnàstics. S'ha posat allà una cotxereta per poder arribar bé, però així vols aixeca-t'hi perquè es vegi que no... Va, ja es veu que no toca. I tenim dues de 22 i mig aquí, dues de 15 i dues de 22 i mig. Aquí tenim un temps que el farem servir nosaltres per veure'ns-hi, com els músics. I res, som-hi. Espera, que no m'han vist les mans. Vale, va. Algú pot venir aquí dins quan començar? Perquè fa un compte enrere. Dóna-li el play. Vale, Deixo passar en Cristian. Espera, deixa'm agafar coses perquè si no... Ah. Clar, és que... Agafa la barra. Agafa la barra. Ara no l'he de fer entrar. Bueno, sí, vols agafar la barra, agafa la barra, ja està. Sí, no ho agafo, ara. Vale. Són 9 minuts ja. 9 minuts estem... Tens de fer l'escalfament? Tens de fer l'escalfament? Sí, vinga, va. Si és de salvar la motxilla, passes per darrere. Voy, Va. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Va.
Tenim 4 minuts puntuals. Tenim molt temps encara, i això és l'hora del canvi. Descansa. Tinc dies millors, Que he tingut dies millors. Bueno, està bé. No ve que canvi res el temps. No anava ni al clàster. Perquè són capaç de fer tot el temps, o... Vinga! Molt bé! Ja hem passat a totes les valles de la mano. Molt bé, Era molt important, aquest. Pots fer així, no? Sí. Pots apoyar endavant, si no vols. Mira, Montseny. Bé.
Molt bé, tenim encara 40 segons. Espera que pugi ella. Dales molt bé. Va, que queda poc. Què queda? Mig minut. 30 segons, va, un més. Va! Ara! Bé, bé, bé. Agafa ella, fes 5 segons. Tens un intent si vols, però 10 segons. Cop de cadera, mirant amunt. Mirant amunt? Va, i ja està, ja Va, passa res. Molt bé. Molt bé. Hem passat totes les olles per un mancar. Jo els he fet lletgíssim. Jo els últims dos també. Han set, però molt lletjos.